Benvinguts a La Fageda. Soc un treballador de La Fageda i ara us explicarem com fabriquem el iogurt. Primer agafem llet, que ja l'obtenim de les nostres vaques. Llavors agafem una barreja de bacteris, es diu ferment, que és el que fa el iogurt. Fem el iogurt, carreguem caixes i van al forn. I han d'estar 3 hores. Hi ha una sèrie de gent que miren el pH i si estan bé, els treuen i passa al túnel del fred. Miren el pH del túnel del fred i si el pH del túnel del fred està correcte, directe a la càmera. El iogurt un cop fabricat està envasat, aquí el veiem envasat, i després ja finalment s'envasa ja amb el cartró per distribuir. La meva feina és que surtin ben tapats. Bàsicament és això. Venen els camioners a emportar-se-la cap a les botigues, que la gent pugui comprar iogurts i que nosaltres podem cobrar a finals de mes.